Al taller d'avui necessitarem pals de fusta, fils o llanes de colors, boles de pulseres o qualsevol avalori que trobeu per casa, gomets de diferents colors, unes tisores i finalment silicona, que pot ser freda, calenta o fins i tot cola blanca. Començarem enganxant els nostres pals formant la inicial del nostre nom o qualsevol forma que vulgueu, com per exemple una estrella. És més difícil, però és possible. Després d'haver-la enganxat i sobretot d'haver-nos esperat una estona, com veieu que jo no vaig fer i se'm desmuntarà, començarem a decorar la nostra lletra o la nostra forma. Aquí veieu com jo he començat amb la llana de colors. Li donem uns quants toms i llavors li fem un puntet amb la silicona perquè es quedi fixe. Aquí veieu com ja he posat les 3 llanes i ara comença el procés creatiu, que és decorar-ho com vosaltres vulgueu. Jo he seguit enganxant uns gomets, després també ficant les boles. Una altra manera de decorar-ho seria també amb retoladors i simplement pintant el pal pels més petits. Com veieu, vaig posant aleatòriament els meus elements de decoració. I un truc és que amb els gomets rodons els podeu retallar o fins i tot enganxar-los de diferents formes per a que semblin que siguin tots diferents. Finalment, l'últim pas és lligar un fil de la part de dalt de la nostra forma perquè el puguem penjar d'on vulguem. I aquí teniu el resultat final. Esperem veure els vostres tallers al nostre Instagram esplai_apasomi. Fins la pròxima!